segurament hi haurà moltíssima gent a Masella, tant els esquiadors i els snowboarders que hauran vingut a passar la jornada d'esquí, com tota la gent que vindrà a la festa, o sigui que val la pena ser previsors i arribar amb força temps aquí a Masella. A les 3 heu d'estar aquí, a les taquilles del Pla de Masella, per recollir el vostre forfè. Recordeu que en el forfè hi irà el remuntador cap on us heu de dirigir per fer la baixada i també us donarà dret a l'esquí nocturn de després. I a 4:45 en punt heu de ser aquí al Pla de Masella. Allà darrere aproximadament hi haurà l'escenari des d'on es donarà la consigna de pujar cap als remuntadors per començar la baixada. Abrigueu-vos bé. Tot i que sigui un dia de sol radiant com avui, quan es pon el sol les temperatures cauen en picat i farà fred. Aquell dia no necessiteu bastons. Heu de portar la torxa a la mà, per tant, farien més nosa que servei. Fora. Agafeu roba vella, o si més no, no us poseu l'anorac que us han portat els Reis. Les torxes d'avui en dia són molt modernes i en principi estan protegides i no cremen. Però per si de cas, més val prevenir que curar. És imprescindible que porteu una llum frontal com aquesta. Sobretot, mireu que les piles estiguin carregades. Hi haurà moltíssima gent per Masella i és bàsic fer cas als organitzadors perquè la baixada sigui un èxit. Esquieu amb precaució i no vulgueu córrer massa. El que és bonic d'una baixada de torxes és que es vegi el cub de llum des de baix al pla. I aquest últim punt és només per dir-te que gaudeixis al màxim del que serà el vespre més emotiu, més emocionant i més màgic de la temporada 2017-2018. Masella celebra el seu 50è aniversari i estem contentíssims que ens hi vulguis acompanyar.